Gràcies. Seguim, perquè el Centre Cultural es va omplir dissabte per conèixer un dels últims projectes de l'associació Art Escena. Veïns és una docusèrie que barreja realitat i ficció amb l'objectiu de parlar d'escenes quotidianes viscudes entre nadius i nouvinguts. De moment s'ha rodat el capítol pilot. Veïns, aquest era el títol de la docusèrie que ens va presentar el Centre Cultural de Cardedeu. La presentació era a càrrec de Manuel Delgado, professor d'Antropologia de la Universitat de Barcelona. Un centenar d'actors no professionals han participat en aquest projecte, creat per 20 persones d'Art Escena, Televisió de Cardedeu i amb la col·laboració d'Art i Barri. Olga Vinyals, productora d'aquest projecte, ens va explicar l'organització. Bueno, l'organització de la sèrie, bueno, del tot el projecte, va començar ja ara fa un any, sobretot a partir doncs, d'entrevistes i de reunions amb la Televisió de Cardedeu, vam veure possible la realització d'un capítol, val? Un capítol que ens permetés a partir d'ara proposar i fer un projecte per seguir, no?, tota la sèrie. L'organització doncs, ha sigut a través de tot el grup ja que col·labora amb Art Escena i que ara mateix potser som unes 20 persones, 20-25, a través d'ells i d'altra gent que hem anat contactant, sobretot per la testimoniança real, a organitzar una mica tots els temps pues, de producció, de realització, els tallers per als adolescents i joves, i tot això pues, ha implicat un temps d'organització d'uns 8 mesos. El primer capítol, anomenat Petits Somriures, tractava de les adopcions intercontinentals, amb l'experiència de dos nens adoptats vinguts d'Etiòpia. També a la docusèrie vam poder veure alguns fragments d'acció on participaven actors adolescents. Les escenes han estat gravades en diferents llocs, com per exemple l'Ies Manuel Raspall i també als carrers del nostre poble. El conferenciant Manuel Delgado ens va explicar la valoració d'aquest nou projecte. Realment l'idea és aquesta, és a dir, jo, pel que he estat veient, és la prova de que una tasca d'aquest tipus té fruit. I en el sentit que clar, que trobes una predisposició i una inclinació a considerar les qüestions des de cert punt de vista que no sempre la trobes a altres llocs. De fet, no la trobes gairebé enlloc. I això no pot ser més que la conseqüència d'una tasca perllongada de la qual crec que el que hem vist veïns seria l'últim episodi. En acabar de veure el vídeo, es va fer una ronda de preguntes on vam conèixer moltes experiències de gent nouvinguda. L'organització ens va fer una valoració del públic assistent. Doncs jo crec que s'ha d'agrair la gran participació del públic aquesta nit, sobretot la gran participació també en el debat, i bueno, és molt d'agrair perquè la veritat que hem omplert, em sembla, el Centre Cultural i és una cosa molt positiva, jo crec. De moment només s'ha gravat un capítol, encara que l'organització assegura que hi haurà més.